A veure, quantes en falten ara? Quantes en falten? Una cosa que no sabía, ahora, una cosa es también la no t'havia reconegut, han passat uns quants anys. Moreno, Ets pescador? Vaig a pescar. Al final ho descobrirem. I un altre més avall. Jo molt clar. Ah, bueno, allà davant sí que... Allà davant sí que... Hi ha dos allà. Pues ara et poses allà. Et poses allà. Mira, veus que hi ha? Ah, molt bé. Hola, què tal, Marc? Bé. Ara vaig a buscar alguna d'elles. Ah, molt bé, Però quan estic tothom es poden posar-se al mig. Poden posar-se al mig del passadís. Quan jo vingui. Jo penso que ja Hola, com estàs? No, però anirà a la Biblioteca d'Espanya. Déu-n'hi-do. Oh, ei, hola. Bueno, comencem, doncs, amb aquesta hora, no? Som 18. Les 19:08, som un dia. Moltes gràcies per haver vingut a escoltar-me. A molts de vosaltres no us explicaré absolutament res de nou, perquè coneixeu l'Agustí Xaló i les seves teories com jo. I aquí hi ha el Ricard, que va estar anys ballant-se amb l'Agustí Xaló. La meva. El Xirinac, que va estar molts anys ballant-se amb l'Agustí Xaló. I l'Agustí Xaló és una persona, per mi, molt estimada, perquè va ser com un avi per casa nostra, amb els amics, va ser com un avi. Llavors em puc parlar no només des del punt de vista fred i de la seva teoria, sinó també com a persona. Com a persona a mi l'Agustí m'emociona, no us ho dic d'entrada. És una personassa, no una persona. I jo he fet un guió que us passo, perquè com que tinc ja molts anys em perdo, així no em perdré tant. El que passa que n'he fet 12, no n'hi haurà per tothom, però el que està aquí després ho puc deixar aquí amb un llapis i la Núria pot enviar a tothom, si volen. A mi me l'envies i llavors... Però passeu-ne uns quants perquè aneu veient, no sé, per què que no coneixeu l'Agustí? Sí, això per les noves generacions de joves. Aneu passant, clar. És que estic aquí. Aviam. I una altra cosa que us haig de dir és que la culpa... Qui més vol per allà darrere? No, perquè ni amb el passadís. El veu si m'has allà. Dona'ls allà amb l'Òscar. Per allà a la dreta. Ja en tenim. Sí, ja està? Hola. el bon cul. Ara que... No, ja per vosaltres. L'altra cosa que us volia dir és que la culpa de que es faci avui aquesta trobada la té el Víctor. Perquè el Víctor va veure aquest llibre per aquí i va dir, escolta, tu, per què? Perquè jo faig el prefaci i tal, per què no ho comentes, no ens l'expliques? Llavors jo vaig dir, bueno, em demanen una cosa així, no puc dir que no, pràcticament, però sapigueu que, en definitiva, això és un tema passadíssim. És un tema d'estudi, que mereix, vull dir que és difícil, que s'hi ha d'entrar. L'Agustí Xaló no era un divulgador que no sapigués del que parlava,
perquè es va estar molts anys investigant, després us ho explicaré una mica més. Molts anys. Era un treballador, en aquest sentit era comparable amb el Xiri. Eren dos monstres del que és estudiar i treballar. L'Agustí podia estar fins a les tantes de la nit, jo el vaig conèixer quan encara vivia allà al Mugaves, anava allà on treballava i tenia armaris plens de revistes, plens de llibres. Ell era un lector incansable, inclús pel carrer jo l'havia vist anar caminant i anar sempre amb un bus, perquè a més tenia una senyalètica. Sí. És a dir, els seus retalls de diari, que sempre es portava retalls de diari, estan tots senyalitzats, els llibres estan tots senyalitzats. Una senyalètica que no va explicar mai a ningú, només en el Xiri, i va dir, és molt complicada i no cal entrar-hi, però era la seva. Però ell sempre anava assenyalant i anava agrupant els coneixements per organitzar-se, no? I això era impressionant. I l'havia vist a les conferències, arreu on anava, el paper, aquesta actitud d'estudiar i d'estar sobre els papers i assenyalar-nos, era constant. I el Xiri, Overbooking. un altre que tal. Bé, doncs parlant de l'Agustí us vaig dir que era un senyor que té unes anècdotes aquí al començament que són per mi determinants del que va ser la seva vida. Una de les anècdotes, a part de que va néixer en una família que el va estimar moltíssim, parlava de la seva mare, l'adorava, del seu pare i tots plegats, doncs a part d'això va tenir la sort o les circumstàncies de que va anar a estudiar a França i va conèixer a un banquer molt famós en aquells moments, que era Horace Finali, un banquer de primera línia a nivell mundial. Era un home que era president de la banca dels Països Baixos i de París, que encara funciona, el Paribas, i que en aquells moments és un dels bancs importantíssims. Les anècdotes de com el va conèixer, aquí teniu... És fonamental, si voleu entrar amb l'Agustí Xaló, que vosaltres després sapigueu entrar a dues pàgines web, que són la del Barbina i la del Finali. Al Finali tenim avui aquí el Miquelet, que és el seu autor, que li hauríem de fer un gran aplaudiment, perquè ha fet una feina meravellosa. I aquesta foto està dintre d'això, ja veureu l'escola Finali, aquí, en aquests papers ja teniu les adreces, no van darrere això, com va? Mira, aquesta és la pàgina, és que va lent, més que és que va lent això. Aquesta és la presentació de la pàgina, i aquí hi trobareu, no, que això és fixer, us ho explicaré jo. El tema és que el banquer aquest el va conèixer en una conferència. En aquesta conferència el banquer parlava, no sé si tots coneixeu, de la Bíblia, l'episodi de Josep, que interpretava els somnis. Que va interpretar els somnis del faraó, els seus germans el van primer, ho sabeu, aquesta història? La Bíblia explica unes històries molt fascinades. Doncs resulta que el petit d'una família de germans que no se l'estimaven gens, el van enterrar en un pou. Però no va morir, el van salvar uns i després el van portar a la presó, i a la presó es va dedicar a l'home a interpretar els somnis. I com que tenia èxit, i el faraó tenia una pesadilla, doncs van dir, si aquest desgraciat de la presó s'interpreta. I aquest desgraciat de la presó va interpretar el somni, somiava 7 anys de vaques grasses i 7 anys de vaques flaques. I l'home va explicar a aquella conferència els 7 anys què significava, perquè després d'això, després d'interpretar aquests somnis, Josep va ser nomenat banquer del faraó. Això és important que ho retingueu. El primer banquer documentat a la Bíblia és aquest, Josep. Has de venir, m'explicareu. L'assumpte era, i un banquer estava parlant dels somnis que havia interpretat. Tot és molt interessant, l'Agustí, segur que ho va pactar. Total, que l'home va explicar molt bé els 7 anys de vaques gordes, però no va dir res dels 7 anys de vaques flaques. I quan va acabar la conferència, l'Agustí va aixecar la mà, tenia 14 anys, diu que la sala estava plena. Tot això ho podeu trobar en detall en aquesta pàgina. Explica molt bé les notes autobiogràfiques que hi ha aquí. Doncs el Xaló li va preguntar què passava amb les 7 vaques, amb les 60 vaques flaques, que no havia dit res. I l'altre li va dir, després de la conferència ja en parlarem tu i jo d'això. I quan es va acabar la conferència, doncs va tenir una xerrada amb ell i va dir que va fer amistat, van quedar l'altre dia i t'ho explicaré, no sé què, i ell va anar explicant tot de coses. Aquest banquer era un home molt erudit, era un home d'una cultura, llegia directament de l'hebreu, no sé, era un home així. I l'Agustí estava, mira allà, jove, jove, 14-15 anys, 16 anys, i esclar, estava emmirallat, i que més que un senyor important li donés importància, doncs ell cada mes, no s'hi apuntava. I resulta que un dia que va anar a casa seva perquè havien quedat per anar a sopar, no hi era el banquer.
I el banquer no hi era, però li va dir al seu majordom, perquè tenia majordom, passi al seu despatx i ha telefonat que t'arribarà més tard. I l'Agustí, 17, no sé, tenia 16 o 17, el despatx de banquer, s'asseu a la taula del banquer, no? El que toca, el que diu, la sensació de importància. I l'altra cosa que fa és obrir calaixos i quan troba un que diu confidencial, posa a mirar el dossier confidencial i comença a mirar aquell dossier, endavant, enrere, de pronto rep una hòstia, el tira per terra, literalment, i és el banquer que ha arribat i l'ha agafat infragant. I llavors li diu de tot, diu, però descregut, mal educat, a casa meva això no ho fa cap criat. És curiós quan explica aquesta anècdota a l'Agustí, entre parèntesis, però jo estic segur que els criats sí que es criaven, no? Però bueno, total, que li passa l'emprenyada al banquer i li diu, anem a sopar com hem quedat. Van a sopar i després del sopar no parlen de res d'això, i després del sopar el banquer li diu, però què has entès d'aquell informe? I ell li diu, bueno, pràcticament no he entès res, he entès que es tractava d'una reunió de gent molt important i el que m'ha creat l'atenció és que al final, entre les conclusions, una deia, si els banquers racionalitzéssim la moneda, seguiríem guanyant diners, però perdríem la plutarquia mundial. I m'ha creat l'atenció, però no sé què vol dir. Llavors el banquer, al das final, li va dir, bueno, mira, a poc a poc t'aniré explicant coses, perquè quan ho entenguis, jo ja faré malves i tant se me'n fot el que facis, dels coneixements que jo t'he passat. Anècdota fonamental. L'Agustí aquella nit va tenir la sensació que havia descobert alguna cosa important, algo que no sabia què, però que tenia importància, encara així tenia importància. Total, van passar els anys, després de la Segona Guerra Mundial es van perdre de vista i al final ja va desaparèixer de la vida de l'Agustí. Però aquesta coneixença, que va durar bastants anys, amb el finali, és important per entendre el que va fer després l'Agustí. I per mi, hi ha dues anècdotes també, aquestes ja són més de tipus espiritual, però el pare de l'Agustí tenia una fàbrica de tints i l'Agustí era amic dels treballadors i molt amic d'un que era capatàs, que li deien el Jesucrist de la Rambla. Aquest home era del CNT, era anarquista i després li va salvar, entre cometes, la vida una vegada a l'Agustí, almenys així ho explicava l'Agustí. Quan van haver la revolució, que van sortir els de la CNT feia al carrer armats i van començar a cremar coses i tal, l'Agustí va coincidir amb ells el dia que anaven a cremar Santa Maria del Mar. I es va posar fent una fiera, insultava els anarquistes, els deia assassins, criminals, de tot, i llavors de prompt va rebre un cop de puny que el va deixar estabornit. I era el Jesucrist de la Rambla, que li havia fet això, se'l van portar i li va dir, si no et faig això et maten. Aquella gent, perquè els estaves insultant, els estaves dient de tot. Santa Maria del Mar. Una altra anècdota de l'Agustí. Llavors aquest senyor li va dir a l'Agustí, quan va viure aquesta història desgraciada del CNT i tot això, li va dir, has de buscar la manera de transformar els ideals en realitats, perquè viure d'ideals és molt bonic, però no condueix enlloc. I aquesta frase li va quedar a l'Agustí. Després va passar el que va passar. Els de la CNT van arribar a la Generalitat i van fer el desastre que van fer. I ell era amic de dos capitostos, un era l'Abat de Santillán i l'altre era el Mariano Vázquez. I tots dos van coincidir, això és molt maco, però ho llegeixo textualment de les seves notes autobiogràfiques, el que diu el mateix Agustí. Diu, la guspira em fou donada el dia que Abat de Santillán em digué, referent a la moneda i a la banca, el mes de setembre del 36. Exactament la mateixa conclusió que havia tret de les meves llargues converses amb el banquer final. Li va dir, ja hem perdut la guerra i la revolució, per no haver sabut, des d'un principi, dominar la moneda i la banca com a instruments al servei del poble. Hem considerat com uns adolescents que les armes i la violència ho eren tot. Aquest era l'Abat de Santillán. I el Mariano Vázquez, que era secretari general, un dirigent també de la CNT, li va dir, durant 20 anys ens hem preparat per obtenir la lluna Moncloa. Diu, i ara que la tenim, no sabem què fer-ne. Hem estudiat i practicat tots els camins de la revolució, però no hem previst què fer del comandament sense traves que ens ha donat la revolució. És a dir, s'estaven preparant per agafar les regnes i no sabien què coi fer-ne d'allò. Per què? Sobretot perquè el que anava per sobre, que era precisament el tema dels diners i les finances, no en tenim ni idea. I finalment, una altra anècdota de l'Agustí Xaló que em va explicar a mi és que quan ell va estar, quan els alemanys van invadir París, i al cap d'un temps, des d'un pont a París i a l'Estat hi ha un pont on es veuen les estacions de ferrocarril, doncs des d'un pont d'aquests en què es veien les estacions de ferrocarril, l'Agustí va veure com amb un tren de càrrega, de vagons de càrrega,
i entre dues files d'armats de nazis, de guàrdies, de l'exèrcit, armats fins a les dents, passava una colla de dones i nens que anaven pujant en els vagons i anaven tancant-los, com si fossin bestiar, exactament igual. I l'Agustí em va dir, aquell dia ni em van castrar. I jo vaig decidir que dedicaria la meva vida a que allò no tornés a passar. I així es va dir. I aquestes anècdotes, doncs són anècdotes, perquè en el fons hi ha molta cosa, però... Bueno, va estar estudiant, ell, com ja us dic d'una manera, des de França havia tornat a refer material, vaig haver de deixar 20 baguls, imagineu el que cap en 20 baguls de treballs i apunts de l'Agustí Xaló, plens de papers a casa d'un amic que mai més van saber res. Aquest era l'Agustí Xaló. Llavors, jo el vaig conèixer, vaig tenir la sort de tenir un any sabàtic, l'any 79-80, l'Agustí tenia 68 anys, i vaig anar un dia que tenia un any sabàtic, jo feia uns 5 o 6 anys que feia medicina, havia deixat crisis existencials, problemes no venen al cas, i tenia un any sabàtic. I l'Eva em deia, mira, això pot ser interessant, tenia molt temps lliure. I em va dir, aquí hi ha un central Agustí Xaló que fa una conferència que es diu Màgia pensada i diner. Màgia pensada i diner, no sé què serà. Bueno, el club d'amics de l'Unesco, a la tarda, vaig anar-hi. Vaig escoltar, llavors per mi va ser com una mena de... Vaig anar, em va encantar. El que deia m'alimentava com aigua fresca quan tens molta set. Deia moltes coses noves i d'altres que jo ja pensava, l'intuïa, que desitjava escoltar algú amb més preparació i coneixements. I que ho digués públicament em semblava valent, obert, fresc i genial. Va encantar. Tant és així que vaig assistir a les seves conferències durant 2 mesos abans d'atrevir-me a parlar amb ell. I em vaig atrevir a parlar amb ell i vaig dir, escolta, tot això que explica és tan interessant, tan nou, que jo no en tinc ni idea, de la medicina, això d'economia, les monedes, el diner anònim, de tot això, tu puc llegir en algun llibre. Llavors em va confessar que no hi havia un llibre, que ella ho tenia tot al cap, que tenia milions de punts, però que era incapaç, per la seva manera de ser, de fer un llibre, però que el tenia que fer. Tenia que fer un llibre, però que no... Bueno, doncs escolta, m'ha de fer un llibre algun dia. Va passar molts anys abans de fer el llibre. Però així el vaig conèixer. Vam anar a sopar, ens vam anar fent anyó, i em va portar una mica allà on ella anava. I ella anava a llocs molt curiosos. Hi havia uns sopars que eren els clubs dels amics pro-Europa, on hi havia gent de dretes. Hi havia el Santillán, el Senillosa, que va ser ministre de Bernat. Hi havia el Millet Ibel, que era president de la Caixa, no el lladre aquest que han agafat ara, sinó un parent seu, també lladre, però més llest. Total. I hi havia gent així, hi havia el Trias Fargas, hi havia gent d'aquesta que eren com una mena de gent de dreta cultivada i culta, que treballaven per tenir contactes amb Europa. I allà mig hi havia l'Agustí, que tots els respectaven molt, però que no se l'escoltaven gens. Però bueno, era l'Agustí així, es participava en moltíssimes coses, tenia temps lliure i ho feia. I una altra de les coses que participava eren uns amics, no sé com deia, joventuts cristianes o alguna cosa així, on hi havia la Magda Grau, que després va ser una gran col·laboradora d'ell. I també, a través de l'Agustí Xaló vaig conèixer el Xirinacs. El Xaló va dir, ja li ha de dir, perquè tot això que expliques, això ho han de saber els polítics, ho han d'explicar els polítics. I diu, no me'n fio dels polítics, diu, només n'hi ha un que m'agrada, és el Xirinacs. I finalment va contactar a través de no sé qui, amb el Xirinacs, i vam anar-hi tots dos, no recordo. Ja l'havia vist abans, però no havíem tingut una conversa llarga. I l'Agustí va començar a explicar el seu, i el Xirinacs la va escoltar, anava escoltant, no deia res, la va escoltar, i al cap d'una hora d'escoltar, perquè l'Agustí el deixava i no parava. Així es diu, mira, fem una cosa, jo tinc una escola per adults, aquí al carrer Mistral, on te faig classes a les tardes de diferents matèries, l'escola de la Bíblia, el Xirinacs, ja sabeu com era erudit, podria parlar de moltíssimes coses. Diu, doncs vens tu un dia a la setmana i ens vas explicant tot això que tens al cap i que m'has explicat ara, i farem un curs. I així va ser. Jo li feia de secretària al Xaló, ens trobàvem els dissabtes de la tarda, venia a casa. El Xaló i a mi em desconcertava perquè era capaç d'estar una hora traient dictant del seu cap, jo anava apuntant, dictant del seu cap 6 o 7 fulles seguides. Això a mi em deixava al·lucinat. I llavors, algunes vegades, és que això no ho acabo d'entendre. Diu, bueno, doncs llença-ho. I ho tornava a fer amb paraules diferents. Però m'explicava el mateix, jo no ho llançava mai, jo ho guardava, que si m'ha explicat el mateix. Ara ho entenc, m'ha explicat d'aquesta altra manera, ara ho entenc d'aquesta.
sigui que en aquest sentit era una meravella, extraordinari. Total, que anant seguint amb aquesta gent, el Xaló i Xirinacs, vam estar anys elaborant, amb molta més gent, evidentment, fent cursos, durant 3 anys, vam reunir i vam anar fent aquests cursos setmanals, de setembre a juny. D'aquí em van sortir uns apunts, i l'Agustí, a més de ser una gran persona, era un lector increïble, i això ja ho he dit abans, però... I tots dos, tant el Xiri com el Xaló, compartien una vocació. És una vocació de gent ben educada, en el sentit que han tingut una infància molt protegida, agradable, bona i privilegiada, entre cometes, que és la vocació de que han sigut uns privilegiats i que el que saben, el que han rebut, ho han de tornar. Llavors, tant un com l'altre tenien aquesta vocació de a tothom que se'ls costava, no tenien cap inconvenient en perdre les hores que fossin, gratuïtament, per explicar-los tot allò que els interessés. I això també és una actitud que hi ha a part del Xaló i dels Xirinacs, difícil de trobar, perquè la gent és interessada i si paga sí, si no, no, etc. Doncs ells dos no, la compartien absolutament. Jo penso que en això, rere això hi ha un rerefons de persones profundament religioses en el sentit més maco de la paraula. Perquè tots dos eren cristians, en el sentit que el model Jesús era l'ideal per ells. L'Agustí Xaló anava a missa cada diumenge i era un científic de cap a peus, però no és incompatible una cosa amb l'altra, no? I el Xirinacs ja no cal que se'n parli, ja ho sabeu. Total, que ara ve el rotllo patatero, perquè per entendre que el que diu aquí, aquest llibret el va fer gràcies al Llorenç Martos, també un altre col·laborador. Jo em vaig atrevir a posar decrets lleis per a una Constitució del segle XXI. Em vaig equivocar totalment. Havia d'haver posat 31. Ho dic d'entrada, Ara, avui en dia, penso que m'he equivocat i que havia posat 31. I ja us explicaré per què, ja ho veureu per què. Per què? Perquè el que es proposa aquí, si només es llegeix com a proposta de Constitució, s'ha de ser molt cabron per no entusiasmar-se. Molt cabron en el sentit de molt poc llibertari. L'Agustí era un llibertari. Ell distingia, la llibertat es pot viure de 3 maneres. O com el llibertí, tu fas el que et dóna la gana i t'importa un bledo el que li passa als altres, o com un liberal, que procures que els teus gaudeixin d'una certa llibertat. Els teus pot ser la família, pot ser el grup polític, pot ser el club d'empresaris, pot ser el que sigui, però sempre una cosa limitada. El liberal és llibertari, entre cometes, per només uns quants. En canvi, després hi ha el que és el llibertari, que diu, no, la llibertat, o per tothom no juguem. És evident que l'Agustí era llibertari, profundament llibertari. Llavors, jo després us explicaré, la segona part és què proposa l'Agustí. Proposa coses precioses, però abans d'explicar les coses precioses que proposa l'Agustí, us vull explicar, perquè això em dius, bueno, per això, per què no ho fan ja? I llavors sempre surt el mateix, perquè no hi ha diners. O perquè no hi ha diners, o perquè no hi ha diners. No hi ha diners, no es pot fer. Per exemple, coses que diu, no? Més enllà, jo soc un lladre d'idees, no m'invento res. I va copiar una Constitució de Suècia que els alumnes, per educació, problemes d'educació, com s'educa els nens, com ho faries per... Diu, primer, a la Constitució té que dir que no hi haurà més de 12 nens per classe fins als 16 anys. Genial. I llavors tu vas expliques això i dius, mira, diners per fer això. Una altra cosa és meravellosa, la supressió de les presons. Vosaltres creieu que les presons serveixen per alguna cosa? No serveixen per res. Bueno, sí, serveixen per fer la punyeta. Però vull dir, no tenen la finalitat de reinserir a la persona que hi ha dintre. A més, barregen 2 tipus de delictes que en són incompatibles. És a dir, no té res a veure ser un estafador amb ser un violent, amb matar, assassinar o violar. És a dir, una cosa és robar i l'altra és això. Són dos... Ell deia, el primer que s'hauria de fer és separar la possible reinserció d'aquests 2 grups de gent. I tenia idees per cada part. Perquè, imagina't, això seria caríssim. Em vas a parar, no hi ha diners. Sempre et surten un sou per tothom, encara que no treballi, la renda bàsica famosa, o el sou sobre salari, em deia, no hi ha diners, per això no hi ha diners. Llavors, fa falta, per entendre que això té sentit, que no només és un il·luminat que diu coses boniques sobre com podria ser, que prèviament ell va fer tot un treball sobre com calia canviar l'economia de mercat perquè això fos possible. Perquè avui en dia l'economia de mercat està dirigida única i exclusivament pels grans banquers. En el fons sempre hi ha grans banquers. Té anècdotes precioses, l'Agustí m'explicava una. Léon Blum va ser president de la República Francesa abans de la Segona Guerra Mundial, doncs perquè era socialista. I quan va fer la campanya van a veure al final, perquè tots dos eren jueus, doncs era una història d'aquestes.
i li va dir, escolta, m'interessaria que m'ajudés. Això ho explica Leon Blum en el pròleg d'unes memòries que fa, vull dir, no ho explicava, l'Agustí m'ho explicava, però vull dir, està escrit. I el Leon Blum va anar a veure al final i al final li va dir sí, ell havia pensat en ajudar-vos i li va donar un talonari, no sé per quants mils de francs. I el Leon Blum se'n va anar contentíssim i li va dir mira al final i que bé que m'ha regalat això. Va fer la campanya, la qüestió és que va guanyar el Leon Blum i llavors a la República Francesa, no sé si ara encara hi és, però abans hi havia el costum que quan un el triaven cap d'estat, el primer que feia, o el oficial, és anar a una reunió amb el prefecte de policia. No sé si sabeu que a França està molt separat això, el prefecte de policia, la prefectura és una cosa molt bastant independent, diguéssim, del que és el govern. I són funcionaris. Doncs, bueno, va tenir una reunió i el senyor aquest va entrar a la sala amb una colla de dossiers. I li va dir, miri, això són secrets d'estat. Vostè els pot llegir tots, però després me'ls tornarà a portar i no tindrà més això. I em va veure un que deia Finali, el Leon Blum. I va obrir el dossier de Finali i va veure que Finali havia finançat amb la mateixa quantitat que l'havia finançat en el seu partit a tots els partits. Menys els que estaven més a l'esquerra i més a la dreta que els n'hi van donar més. Tant el de la dreta com el de l'esquerra. Llavors Leon Blum diu, fa la reflexió i diu, els banquers guanyen diners mani pi mani i si guanyen extremistes encara guanyen més diners. Aquesta és la conclusió que fa Leon Blum. I tot això, que sembla una tonteria, doncs no ho és. I després ja veieu per què. Els diners. Sabeu com s'inventen els diners? Ho sabeu vosaltres? Sabeu en funció de quins criteris s'emeten bitllets o xifres comptables? Perquè a vegades no són bitllets, són xifres comptables. Ho sabeu? Jo no ho sabia. Ens han fet creure que anem escassos de diners. Hi ha un fatalisme davant la impossibilitat de millorar els mals de la misèria material que cada cop afecta més persones. O davant de qualsevol proposta d'un projecte encascador, sigui social o d'investigació o cultural. Per exemple, això que fan de la maratona a la televisió és una vergonya. Els diners no han de sortir d'això. Però en canvi diuen que no hi ha diners per la investigació, doncs ara n'hi ha d'escurar la butxaca de tot que podem. És una vergonya. Perquè de diners hi ha moltíssims. És una excusa permanent que no hi ha diners. Tots pressuposem que sí, i tots acabem pressuposant que sí, que estem en una situació deficitària, que no n'hi ha. Doncs d'escassos de diner, res de res, això ho deia l'Agustí. I qui diu això no sap de què parla, o és un cínic ben pagat. De diners n'hi ha molts. La majoria estan desaprofitats, entretinguts, malbaratats i mal repartits. Vosaltres sabeu, no? Avui això ja és un reconeixement públic, no? Els famosos paradisos fiscals, la manera d'entretenir el diner. Els diners se'n van especular, sobretot, les grans fortunes, més que produir. Si nosaltres separéssim els segments de l'economia, podríem dir la gent pobra doncs, compra i gasta i pot guanyar. Hi ha els que tenen empreses, i després hi ha els que tenen bancs o financien. I aquests són els que maneguen les cireres. Perquè realment donen diners a qui volen i qui no volen no n'hi donen, no sé què. Llavors l'Agustí deia, parlarem de mercometria. Fixeu-vos, una parauleta que se les porta, però perquè n'hi ha dalt. És una paraula que, si la separeu, ho entendreu ràpidament. Té dues arrels, una que és merco, que vol dir mercat, i una altra que és metria, que vol dir com es mesura el mercat. Com es mesura el mercat? Avui en dia no es pot mesurar. El mercat és, l'Agustí defineix mercat com el conjunt d'intercanvis elementals de mercaderies, entenent per mercaderies els productes i els serveis. Això és mercat, intercanviar productes i serveis. Llavors la forma de mesurar el mercat és precisament a través de la moneda, que etimològicament vol dir avís, i avisa. L'Agustí va estudiar d'on ve el diner. Això era una de les coses que feien assentar i deixar així. Això del diner no sé què deia, i començava, fa 8.000 anys, i deia, hòstia, per explicar-me que el diner se'n va 8.000 anys enrere, el que hauré d'estudiar, no? Però sí, ha de ser així, perquè fa 8.000 anys que es va inventar el diner. I s'ha d'estudiar, això s'ha d'estudiar, perquè si no s'estudia no s'entén. Ell ho va estudiar. Llavors, el diner es fa servir avui en dia precisament per manipular els pobles. És a dir, per fer plutarquia, allò que va llegir ell en aquell informe. El diner s'utilitza per això. I finalment ell es posa com es podria racionalitzar tot això i com podria jugar a favor del poble. Però fa ben bé una proposta de nova economia. I això és molt difícil que la gent s'ho passi, sobretot els que viuen d'aquesta economia. I els polítics actuals els passa una mica el mateix que els metges, que quan acabes la carrera estàs una mica tip d'estudiar de tot. I et centres a estudiar només allò que t'interessa pel proper a la teva especialitat o per els malalts que has de veure, però oblides molt de tot. I això és una...
El que fa que és molt difícil que els polítics es posin a estudiar un sistema econòmic diferent en el que estan submergits. És com si a mi, a cinquè de carrera, que em va passar, a fer la carrera de medicina em va venir un i em va dir, escolta, t'explicaré l'homeopatia. I vaig dir, bueno, explica. I quan va acabar li vaig dir, això no m'interessa, és una altra manera d'entendre, no. Jo 6 anys que he estat estudiant d'una manera, ara vols que em canviï, no puc. Al cap de 20 anys ho vaig fer. Vaig estudiar l'homeopatia, vaig anar a un curs d'homeopatia. Però quan vaig acabar la carrera incapaç de fer-ho. Ja portava un bagatge molt fort i m'ho creia tot allò. Doncs als polítics els hi passa igual. Escolta, t'explicaré un sistema econòmic nou. Ui, hi ha filòsofs que et diuen, i que tenen raó, diu, això on està vigent, on t'ho puc veure en pràctica. I llavors tu t'has de cagar i dir, no, enlloc, de moment no s'ha fet enlloc. Diu, l'utopia, ja perden tot l'interès en estudiar. I jo ho entenc, per això m'he equivocat i això havia de 31. No estan preparats per... Ha de fracassar més. És curiós, per això aquest sistema de l'Agustí el vam explicar gent amb molta cultura. Un d'ells era el Raimon Pàniker, no sé si ho sabeu, era un filòsof, un professor, un home que escoltava. A més, ell també era llicenciat en química. L'Agustí era llicenciat en química per culpa del banquer, al final, perquè l'Agustí volia estudiar ciències socials i polítiques. Però el banquer li va dir, no, si tu el que vols és arreglar fenòmens, coses concretes, estudia amb científics, el cientifíssim. I la carrera millor per estudiar amb ciència és la química. És perfecta. Perquè a més té la pràctica i la teoria i la pràctica que es poden treballar. I li va fer cas i va estudiar química. Bueno, Raimon Pàniker també era químic, curiosament, però ell es va dedicar a la teologia. Doncs amb aquestes, el Chirac propiciava reunions on venien ells, i tota una colla que anàvem a escoltar. I el Raimon Pàniker li va dir, tot això que expliques, tot això que dius, jo no hi entenc, li va dir, no ho sé, però sona bé. Diu, però del que estic segur és que el que tenim ara va malament i anirà pitjor. Per tant, el que tu expliques potser seria interessant, no? Que es trobés, que hi hagués algun lloc on es pogués experimentar. Clar, l'ideal, l'Agustí per experimentar el seu necessitava un petit estat, ni que fos Andorra. Catalunya independent seria perfecta, però, bueno, però ha de ser un estat que ha de manegar tota aquesta mercometria. Si no és estat, merda. Bueno, total, que això encara ho fa més utòpic tot plegat, però en fi, en definitiva, el nucli, el que ell proposa, ell diu el sistema general. Un altre fallo que vam fer nosaltres, el Xiri va estar, després d'aquests 3 anys que va estar estudiant a l'Agustí, va estar, no sé, un any més, becat d'una manera miserable, per un mecenes miserable, a 8 hores l'hora, pitjor que una dona de fer feines, per fer un llibre. I aquest llibre es diu Tercera Via. I aquí també la vam cagar. I tercera via, està més desprestigiada que l'hòstia, això de la tercera via. Ja ens sona des de l'anglès aquell que es va inventar. Però clar, el moment en què ho vam dir nosaltres, bueno, ells, era un moment en què hi havia la punt, encara hi havia el comunisme, hi havia l'abús, tot allò, i es considerava per una banda el capitalisme, per una banda el comunisme. I com que això és una situació intermèdia entre les dues, ens va semblar bé la tercera via, però no la vam encertar. Ara quan dius, estic tercera via, ja ho relacionen amb l'Iceta o amb qualsevol d'aquests. No va per aquí la cosa, però bueno. És difícil predicar la teoria de l'Agustí. Perquè s'han de trencar tabús. I això és molt difícil. El nucli més objectiu estructural d'aquesta proposta, de la proposta de l'Agustí, és canviar el llet de banc per la factura xec. I això que a nosaltres ens semblava com una cosa inintel·ligible, avui en dia tots ho sabeu, que és una factura xec, perquè aneu al supermercat, pagueu amb una targeta i surt un llistat de tot el que heu comprat, el que pesa, quan va el quilo, el que suma, el compte corrent que has ingressat del teu. Així que no, telemàticament, quan vam conèixer l'Agustí, encara nosaltres no teníem ni targetes de crèdit. I ell es parlava, ja, és que es pagaran targetes, és que això ho arribaran a fer ells, des dels banquers, a favor d'ells, però no ho faran a favor del poble, aquesta transparència en el gasto. I és veritat, ja està, ja no cal que... Tots ho sabeu, no? Que si volen fer trampes... Per què s'han fabricat els bitllets de 500 euros? Algú els porta per sobre? Doncs estan especialment pensats perquè vulgui fer trampes. I això tot ho van acceptar tots els estats. És a dir, que ens prenen molt el pèl, Però bueno, l'Agustí no li prenien el pèl. L'Agustí, curiós, va fer unes coses curiosíssimes. Quan va venir aquí a Espanya de França, que abans, no sé si vosaltres jo ho he vist, no ho he viscut, però els bitllets posaven el Banco de España pagarà en oro o plata 100 pesetas. Això ho deien. Després va desaparèixer, el Banco de España pagarà en oro o plata. I deien, el Banco de España pagarà. No sabies que on havia de pagar. Però bueno, pagarà
100 pessetes. I l'Agustí, quan va venir aquí, encara deia pagarà en europlata, se'n va anar al Banc d'Espanya amb un bitllet i va dir, escolta, em pot donar això en europlata? Hòstia, què vol? Vaig estar que boig. O sigui que no era veritat ni això. Llavors, clar, quan es construeix una teoria és molt important definir els termes que seran categorials en la teva exposició. És a dir, els termes en els que t'apoyaràs, no? Llavors això, si ja és cosa d'estudi. Què vol dir economia? Ja havia vist a l'Agustí Xaló, davant d'un professor d'aquesta universitat que parlava d'economia de mercat, aixecar-se i dir, escolta, vol dir-me què és economia de mercat? I no sabien què dir. Oh, hi ha el llibre de Schumpeter, el llibre de no sé què, i explicaran, li deien. O sigui, necessitaven remetre'l a no sé quants llibres per explicar una cosa tan senzilla com què és l'economia de mercat. L'economia de mercat està composta de dues paraules, oikos, i nomia. Nomia vol dir repartir, manera de repartir, o llei de repartició. I oikos vol dir bé comú. També hi ha qui ho diu, oikos l'han definit com la casa comuna, l'economia de la casa, també en deien alguns, no? En definitiva, es tracta de com s'administra allò que és de tots. Això és l'economia. I el mercat és el conjunt d'intercanvis alentat de mercaderies. I la mercometria intenta mesurar aquest mercat. I per això fa servir la moneda, que avisa. Llavors és quan Agustí deia que la moneda, quan es va inventar fa 8.000 anys, avisava. I et posava un exemple. No sé si vosaltres heu vist les pel·lícules del Pasolillo. Hi ha una que sembla que es diu Medea, o no sé quina, o Jeep Race, no sé quina, en què es veu molt clarament una caravana de mercaders que arriben a un poble, i a la plaça major del poble comencen a vendre esclaus. Uns esclaus, sacs de blat, carros d'armes, coses, i fan servir una valoració que ells allà en deien, feien servir el bou o el xai o el que sigui. Bueno, doncs 10 esclaus en aquests moments i aquí, en aquesta plaça, me'ls dan 3 bous. No és que li donessin 3 bous, no? És que aquests esclaus eren passats i ell adquiria el poder de 3 bous. I això, en alguns temples, s'anunciava, hi havia unes cordes, això es feia públic, tothom ho sabia, ho veia. En aquestes cordes es feien uns nusos. Si tu tenies 10 bous, et feien 10 nusos. I això quedava guardat en el temple. I si una altra vegada arribava aquell home i volia desfer aquells nusos i comprar coses, doncs també ho feia davant de tothom. Però aquelles cordes en nusos no valien res, és a dir, un que robés la corda no podia anar a comprar res. Simplement la moneda era una moneda que estava allà posada, paf. Era un avís del que havia passat. I així va néixer la moneda, per avisar què estava passant en el mercat. I es feia sempre públic, i davant dels escribes. I fa 8.000 anys que ho teniu. Fa 8.000 anys el canvi mercantil era viscut com un fet social transcendental. Era una festa, arriba la caravana del Montafà, no sé què. Després arribava al cap de 2 mesos la caravana d'un altre. I la gent anava a veure què porta, a veure què porta. Era un acte públic que es realitzava davant del poble en un lloc de reunió. Més tard es feia la plaça major davant del temple. Aquí venen els... Es feia davant de testimonis que en donaven fe. El canvi mercantil va esdevenir un acte públic entre persones privades i lliures. Els esclaus no podien. En presència de sacerdots i per escrit per obra dels escribes. Està la constància de la mercaderia, del seu preu, de la plaça de l'operació, de la data, el nom o segell del comprador i del venedor. I el document s'arxivava al temple. Aquest moment era l'única moneda legal. Van passar de nusos a fer papirus i a fer escrits. Això va anar evolucionant. La moneda és només un avís. No té un valor en si. En canvi, avui en dia es van i es compren divises. Aquesta de pèl. Era un avís científicament exacte i èticament responsable. Se sabia el que passava i qui eren els responsables. Fou moneda bona i va produir prosperitat econòmica i creativitat cultural. El diner va inventar fer de bé, és un dels grans invents de la humanitat. Procurar una cosa intermèdia entre un intercanvi que serveixi és realment un invent, una abstracció fabulosa. El mercat es facilita extraordinàriament. Qualsevol mercaderia es feu convertible mitjançant el diner. I no cal tenir patates o així, no cal tenir diner. Però el diner, creat a Mesopotàmia fa 8.000 anys, a fi de bé, es cursà cap al 2400 abans de Crist a fi de mal. La moneda va canviar de forma, es va corrompre i feu lloc al desori econòmic actual que ja té més de 4.000 anys. Cap al menys 2.500, un petit imperi de l'Hel·lespont invità les peces de moneda d'or, plata, coure i bronze. Jo, perquè no soc gens àgil, però de tot això que us estic dient, a l'escola final hi ha uns llibrets, Bulleta, Bullae, que es van explicant. Cada un d'aquests us el
de l'Eixample del quilòmetre. Vull dir que si esteu interessats, gràcies al Miquelet ho podreu fer fàcilment. Total, que la moneda anònima tenia un avantatge, la moneda aquesta metàl·lica. Això va coincidir amb l'invent de la pedra, el descobriment de l'aigua règia i de la balança de precisió, per poder valorar els metalls. Hi ha aquesta coincidència. A partir d'aquest moment es podia fer moneda d'or i plata. La moneda de plata és anònima i a més té un gran avantatge de que amaga el que fas. És a dir, el que vulguis, vies davant, tu pots fer malures o venures o pots fer el que vulguis, no queda rastre. És una manera d'amagar. Recordo quan explicava això a l'Agustí, no sé, van sortir un noi i dir, escolta, jo, si vostè fa això no podré fer coses que siguin il·legals, diguéssim, no? Això no molesta molt la gent que té poques possibilitats i les poques que té encara els hi retallen, com és, per exemple, el cas d'avui en dia anar a comprar marihuana o anar a comprar la prostitució. Aquest tipus de coses, clar, amb això no es podria fer. Si es desapareix la moneda, això no es pot fer sense que se sàpiga. I això molesta molt també a la gent que no li agrada que el controli, no? Aquest és un altre dels problemes que tenia, però és que s'estan controlant. L'altre dia, no sé què deia, a un diari, la revista van estar estudiant. Gastem més del 80% del que cobrem, ho gastem o bé a través del banc o bé en targeta. Cada dia movem menys diner anònim, perquè no és pràctic, i això desapareixerà, però s'ha de posar a favor dels... Mentre no desapareixerà del tot, costarà molt que desapareixerà, perquè us ho dic, perquè encara hi ha gent que va amb bitllets amb maletins de 500 euros, no? I aquests no ho deixaran. Però bueno, tot plegat, ja veieu, el negoci bancari es tracta de tenir informació privilegiada avui en dia. No sé si heu vist una pel·lícula molt maca que es diu Wall Street, la fa el Michael Douglas, que ho explica molt bé. És a dir, tenint informació privilegiada pots milionari si estàs a les esferes corresponents. Igual en fons d'una fàbrica que va bé, que t'importa un bledo, que n'aixeques una que ha d'anar malament, però és un negoci. Especular amb el diner no té res a veure amb produir amb el diner. L'empresari que el que li agrada és produir béns i serveis, li molesta molt això. Vostè deia, els bons empresaris els prenen el pèl als grans financers. Haurien d'estar molt molestos, i no tots ho estan, però bueno. Per exemple, moure diner del buit, deia ell. Mouen diner del buit, aquesta gent. I en aquest sentit hi ha un exemple fantàstic. Com es diu el president del Real Madrid? Va fer davant de tothom una operació, ja n'hi va fer diverses, ja ho sabeu, la Castro, no sé què. Però en va fer una increïble que va ser comprar el Ronaldo pagant una clàusula de rescisió de 90 milions d'euros. I l'endemà que estava en el club, al Ronaldo se li va fer una clàusula de rescisió de 1.000 milions d'euros. I va dir, bueno, que faci el que vulgui. No, que faci el que vulgui no, perquè resulta que aquesta clàusula és legal i en els actius, o els passius, no sé què, de les comptes del club, això li dona més capacitat de demanar crèdits. És a dir, imagineu que us compreu un pis que val 100.000, aneu al banc i dieu, mira, m'he comprat un pis que val 1 milió, per tant donem un crèdit de 900.000. I diu, bueno, això de que val 1 milió ho dius tu. I vindran els meus experts i ho valoraran. Si no val 1 milió no te'l donarem. Per què el Ronaldo valia 90 milions i l'altre dia 1.000 milions? Valentino Pérez ho va inventar. I ho va aconseguir, i en els comptes del... Això és prendre el pèl a la gent. I això va sortir als diaris i no hi va ni un economista que ho critiqués. És legal. Doncs és legal que el senyor Valentino Pérez s'inventi d'una nit 910 milions, podeu entendre que la presa de pèl és superior. Total. Per això la loteria és una altra presa de pèl. Els casinos és una altra presa de pèl. No diguem el mercat de l'art. L'Agustí suprimia el mercat de l'art, això és que ha vist molta gent. El mercat de l'art és una presa de pèl. Per què em parlo de Picasso dels 100 milions? Parlem de què? Perquè ho dic jo. Això és moure els diners en el buit, això és prendre el pèl a la gent. La dimensió planetària dels mercats financers, perquè avui en dia es veu en tot el món, permet actuar sobre els governs. I ara us explico, els xinats tenien moltes manies, i una de les manies que era documentar-se. Doncs aquí té un arxiu que no l'hem pogut obrir, que no sé on està la clau, en què fa un estudi d'on ve la plutarquia i ell diu la tearquia, perquè això ve de Déu. Els mesopotamis ja invocaven a Déu per fer, i a més, fixeu, les monedes, totes la gràcia de Dios i aquestes coses, a Déu, sí que li fiquen a Déu. Total, que el Xiri va estar estudiant durant molts anys i té un fitxer aquí, que en tinc les ganes boges d'obrir-lo, explicant la tearquia i la plutarquia. I té un document molt maco.
és un document de 10 pàgines. Doncs aquí en trobareu només una pàgina, però mireu-vos-la. Ell descobreix això dels Illuminati. Passeu 2 pàgines d'aquí, trobareu un paper que diu els Illuminati. I això està tret d'aquest arxiu del Xirinacs, d'aquest escrit del Xirinacs, i basat en documentació que ell té en aquest arxiu. El 1748 neix Adam Weishaupt, a Viena. Era semita i fou jesuïta, professor de dret canònic a la Universitat d'Ingolstadt, i va fundar l'Orde dels Illuminati. Què és això? Doncs llavors, el 1773, uns 30 anys després, segons aquest senyor, Rothschild ja t'ho sona, no? Celebrar una reunió secreta a Frankfurt amb 12 influents patrocinadors jueus i dissenya un pla global per controlar tota la riquesa del món. Heus així algunes conclusions segons sempre la ideologia dels Illuminati de Baviera. Llegir això fa calfreds. En el 1773, per dominar el món, planejaven control de l'opinió pública mitjançant estratègies de confusió adreçades a la població. No estem visquent ara, encara. Diu, promoure mals costums entre la gent fins que no s'entenguin els uns als altres. Si baralles. Estimular l'enveja, l'odi, les disputes i les guerres amb l'ajuda de la privació, de la fam, de les plagues fins que se sotmetin a les lleis dels Illuminati. Afavorir l'hedonisme i la recerca continuada de plaer. Pistes d'esquí, tots els esports, luxe, tot això. Tot això va dir. Destruir el pensament lliure, creant un estat d'opinió favorable als Illuminatis. Aconseguir el control del món per mitjans indirectes, soscavant els fonaments de la llibertat autèntica, de la justícia, del sistema electoral, de la premsa i sobretot de l'educació i la cultura. Maco, Diu, sembrar tot arreu la discòrdia, els conflictes, l'hostilitat i per tal d'amenaçar països i neutralitzar llur resistència. Els presidents dels estats s'elegiran entre els servents dels Illuminati i tots tindran un passat dubtós per tal que siguin executius fidels a les directius imposades. El president tindrà capacitat de declarar l'estat de guerra i donarà el control a les forces armades als Illuminati. Provocarà crisis econòmiques mitjançant la retirada ràpida de divises en els mercats que causin la ruïna de les nacions no il·luminades. 10 pàgines, que això no s'acaba. Aquest text s'anomena el Nou Testament de Satanàs i acaba siguent així. Totes aquestes mesures obligaran els pobles a lliurar el control mundial a la societat dels Illuminati. El nou govern mundial apareixerà com patró i benefactor de les nacions que se sotmetin voluntàriament. Si un estat s'oposés, aleshores els seus veïns li declararan la guerra. Si els estats veïns volguessin aliar-se, caldrà desencadenar la guerra mundial. Tot això estava afirmat així amb aquesta vergonya i desvergonya. En aquest pla dels Illuminati, que et deia, bueno, això potser no és veritat, o sí, no sé. El Xiri, això el dona per veritable. El que no dona per tan veritable és que posteriorment, a l'any 1897, es coneix com els protocols dels savis de Sió, que és una altra reunió que fan els jueus, i diuen que no és veritat que això s'ho van inventar els serveis secrets dels tsars de les Rússies i tal. Tot això era per agafar mania als jueus. Els jueus, els que estaven contra els jueus i els que estaven fora dels jueus, en grans banquers, tots segurament estan a asa. Perquè sapigueu actualment qui mana a través dels diners. Els 10 accionistes majoritaris actuals de la Reserva Federal dels Estats Units són aquest senyor, la família Rothschild, la família Rothschild de Berlín, de Londres, els Fred de París, l'italià, Alemanya, Amsterdam, Hamburg, Nova York, Lehman Brothers, Goldman Sachs, Rockefeller. I el Banc de la Reserva Federal de Nova York, tot això, penseu a més que té la gravetat que aquests bancs, aquestes reserves, són entitats privades. Privades. Estan participades un tant per cent pel públic, però la major part són privades. El Banc de la Reserva Federal de Nova York, per exemple, és decidit per la Cash Manhattan Bank, els Rockefellers, i pel Citigroup amb aquestes accions. Tots dos sumen 53% de les accions, aquests dos manen a la Reserva Federal. Totes aquestes dates i moltes més, el Xirinacs es va estudiar minuciosament, traient-ne d'on treia les dades i fent un arxiu. És a dir, que si algú vol. Llavors aquí hi ha aquesta, que m'agrada molt, la cel·la. Aquest senyor és Thomas Jefferson, que va ser president dels Estats Units el 1802. Y aquel señor deia, pienso que las instituciones bancarias son más peligrosas para nuestras libertades que ejércitos enteros listos para el combate. Si el pueblo americano permite un día que los bancos privados controlen su moneda, los bancos y todas las instituciones que florecerán en torno a los bancos privarán a la gente de toda posesión, primero por medio de la inflación, enseguida de la recesión.
hasta el día en que sus hijos se despertarán sin casa y sin techo, sobre la tierra que sus padres conquistaron. El 1811. Això està passant ara. No sé si us heu compte de tot això. O sigui, la Reserva Federal, el Fons Mundial, tot aquest manen. A Itàlia va ser nomenat un primer ministre que venia d'aquí. A Portugal ha sigut un primer ministre. A Grècia es va encarregar i van... O sigui, els banquers s'estan organitzant. Jo crec que estan ja quasi al final de tot això. Encara no hi han arribat al Mundial 100%, però deuen estar al 80%. Estan controlant el món. I imposen els que ells volen i acabaran per imposar-los. Si no els vols, misèria, que acaba per a la gent acollonida, no? I al final fan el que va, clar, si no tens per menjar, ja és cagada. I que maten els dirigents Aquí fan que igual. volen fer revolucions, a una vila han matat. No tenen cap inconvenient a matar, ja ho he vist. Tot això que està tan clarament expressat amb els il·luminats. Després hi ha l'informe Lugano, no sé si l'heu llegit, o sobre el club com es diu aquest club? Són gent d'aquesta que es reuneixen i dicten orientacions, fan les seves reunionetes. Però no són massa importants. Els importants són els grans banquers que sempre estan en anonimat. Es diuen Rockefeller, Rothschild, Morgan, Minalis... Total. El mercat total que ha perdut, avui en dia el mercat és un mercat sense informació a l'abast de tothom. Així que és informació privilegiada, la gent que sap fer negocis. Informació privilegiada i hi ha maneres de fer negocis avui en dia. S'ha inventat, clar, que la gent no es compta, s'inventa coses, no? S'han inventat les criptomonedes, s'ha inventat el bitcoin, s'ha inventat escapar-se d'aquest control d'alguna manera. És possible, entre cometes, però per gent espavilada. El senyor que va a la fàbrica cada dia no és possible. És a dir, escapar-se del sistema està només a l'abast d'uns quants privilegiats. Que saben manegar-se molt bé per internet, que tenen alguna relació, que tenen no sé què, no sé quan. Però per la majoria de la gent, no diguem ja la que passa misèria, sinó la que va treballar, no poden escapar-se d'això de cap manera. Tenen un desgraciat descontrol. Total, segons l'Agustí, el que anem és això, a una pobresa generalitzada, ja està passant, ja ho sentit, no? Els rics més rics, els pobres més pobres, no? Llavors això, hi ha reaccions populars que funcionen com aquestes, canviar hores de troc, criptomonedes, però són mini-solucions que no arreglen el problema per res. Des de la Segona Guerra Mundial el diner ha perdut tot valor intrínsec i tota referència directa a un bé material que li faci de patró, perquè va haver el patró or. En principi, en un temps, els estats no podien... Una altra de les conclusions d'aquest informe que va espiar l'Agustí deia que al cap de 3 mesos d'iniciar-se la Primera Guerra Mundial ja no hi havia fons de diners per comprar armes i res. Llavors es va proposar sortir-se'n, saltar-se la moneda de la torera i fer bitllets, fer anar la màquina. I els banquers ja hi van estar d'acord, hi van crear una inflació tremenda, i van comprar tancs i petroli, i van fer la guerra, va durar 2 anys, 3 anys, 4 anys. Perquè la guerra és un gran, a més de ser un desastre, és un gran negoci per als quals. Un negoci immens. Total, que avui en dia és un símbol comptable, la moneda és un símbol comptable, és un reconeixement de deute, o sigui, no permet comprar, es recolza en la capacitat productiva de l'Estat i en les expectatives dels agents econòmics. I està acceptat per confiança. Això deia aquell famós economista català, que es deia Jaume Ros, tan simpàtic. El sistema bancari s'aguanta per confiança, perquè si la gent anés tota en un moment determinat per retirar tot el que té els bancs, desapareixem d'una mà, però com que no sabem fer altra cosa. Total, que la hipòtesi de treball de l'Agustí era, primer que tot, tornar a una moneda que realment permeti mesurar el mercat. Que sigui personal, diversa per cada transacció. Ell deia, no, això és molt perillós pel control de la població. Llavors ell inventava que s'havien de tenir, per controlar la mercaderia, 3 sistemes informàtics a 3 ciutats diferents de cada estat, independents completament, que simulava el que són els avions de guerra militars, tenen 3 sistemes de radar de punta, que informen i que és molt difícil, si 2 fallen, han d'anar-lo manual. Però mentre 2 vagin bé, pràcticament l'avió va automàtic tot solet. Total, que tenim 3 sistemes d'informació separats amb llenguatge diferent, no es puguin copiar, amb els que ho porten molt ben pagats, perquè no se'ls hagi fet això, explicar l'Agustí, permetrien tenir realment una idea del que està passant en el mercat. Tindríem un captor, que seria aquesta moneda, Això que us diré us ho heu d'empassar com a rodes de molí, perquè us ho volia explicar aquí, però no es fa tard i no. L'Agustí deia, la nova economia té una fórmula. La fórmula és P
partit per H igual a 1. Això és una fórmula tan genial com la d'Einstein quan va dir E igual a MC2. Però per explicar-la necessitaria hores. Però ell està dient aquí? Està dient que tot el que es produeix en un país, en quantitat monetari, dividit per el que es gasta en un país, hauria de ser 1. O sigui, l'equilibri. Això és el que ha de procurar l'Estat. L'Estat ho procura com? La H, el que és la hisenda, el que és el que està fent, hi ha una hisenda privada i hi ha una hisenda pública. I una mica ho llegirem. Si us avorriu massa, ho dieu. Diu, en termes comptables i en la fase final de l'economia, és a dir, en la fase de consum, l'equilibri, el balanç comptable d'un estat es pot formular amb la fórmula P, partit per H és igual a 1. Si algun dia això funciona, s'experimenta, us asseguro que aquesta fórmula serà tan famosa com la de l'Einstein. P per H igual a 1. La P representa la producció, que és l'actiu en termes comptables. H representa el poder de compra. Si P és igual a H, la cosa està equilibrada. Si P és inferior a H, tindrem inflació. Si P és superior a H, tindrem deflació. Tot això us ho passo per sobre perquè us repeteixo que qui ho vulgui llegir en l'escala Finali té diversos opuscles que ho han explicat. Un d'ells és aquest. És un llibre que està publicat per l'Agustí Xaló, la Magda Grau, i que explica tot això que jo explico, però molt més ben explicat. I aquí també està, Joan? La tercera via també, però la tercera via està dintre d'un text que és molt més ampli. Llavors aquest no parla d'aquest llei, que només parla de l'economia de la moneda. El qui el vulgui, aquest llibre, li donarem perquè en tenim molts i com que heu vingut aquí i heu fet aquest esforç, doncs ens sap gens de greu regalar-vos-el. O sigui, si us interessa, us en podeu anar amb un llibre d'aixòs. Bé, jo el passo ràpid perquè això és molt avorrit. Una altra de les coses que tenia importància a l'hora de calcular els salaris, diu els diners que es paguen als treballadors, els diners que es paguen a les empreses, els diners que es paguen al capital, com a interessos del capital, i després diu el que es paga en els invents. Els invents són una cosa fonamental. És a dir, aquí al nostre país no s'ha valorat gaire, i a mi s'han fet de seguida, i jo me'n recordo quan treballava, jo vaig treballar en 10 anys com a tècnic de medi ambient, que era una cosa molt nova, i una indústria que inventava cada 2x3 depuradores, sistemes, tal i qual. I parlant amb la gent que estava en aquest món, em deien, és que les patents a Espanya no són fiables. Tu patentes una cosa i l'endemà te'n surt una altra que l'ha legalitzat només canviant un cargol. Per fer patents has d'anar a Alemanya, has d'anar a països serios, diguéssim, que s'ho prenen en sèrio. I són llavors la gent els invents els amaga aquí, no els diu, no es comuniquen, no es fan. Doncs en aquest sentit, l'Agustí, per tallar, és igual. A l'Agustí li agradava molt, sempre que feia cursos, acompanyar-se de retalls de diari. No pot anar més avall. Jo els he portat 3 de retalls de diari. I el primer de tots diu... L'Agustí estava al tanto de tot també, Jo ho he fet últimament per poder venir i explicar aquell xic que ho feia. Bé, aquest que diu, copiar la natura per ajudar el planeta. M'ho pots enviar, Joan? M'ho podràs enviar i els hi enviaré? Sí, jo t'ho donaré tu i si feu poc ho haurà d'escanejar. No ho tens amb algun arxiu, tu? No, això no. El que tinc és el text aquest. Els de diari s'han d'escanejar. Però això és molt interessant. Això és un invent que està en procés d'investigació que diu el repte és majúscul, aconseguir de manera artificial reproduir el procés de fotosíntesi de les plantes per crear combustibles nets i mitigar els efectes del canvi climàtic. Genial! La funció clorofílica sempre ha sigut una meravella. Gràcies a ella vivim. Imagineu-vos que la poden fer artificialment. Llavors aquest senyor, que és molt optimista, ens explica les petrolieres investiguen com fer noves formes d'energia, i aquí a mi se'm va arrufar el nas. Diu, aquest projecte de l'EA, no utilitza cobalt de les mines del Congo, ni elements de països inestables com Rússia, tal. Però llavors diu, el doctor Hung Chong recalca que un dels objectius estratègics de la Unió Europea és reduir la dependència i aconseguir la patent. Perquè si no l'aconsegueixen els europeus, l'aconseguiran els xinos o els Estats Units. Llavors tindrem que pagar una barbaritat. I llavors diu, altra cosa que diu, que aquí estan en una carrera, a veure qui la descobreix, per fer calés, no precisament per ajudar la gent. Diu,
té 13 socis a l'EAFA que estan subvencionant això. 8 països europeus, entre universitats, centres d'investigació i la indústria. Cuidado, això és perillós. Per què? L'Agustí ens explicava casos de gent que havia arribat a inventar, la patent li va comprar sabates a partir del silici. O màquines de fer alguna cosa que realment era revolucionària i la indústria el que feia era comprar la patent i ficar-la en un calaix. Doncs a mi se m'acudeix que les petroleres, si estan ficades en el finançament d'això, no deixaran que això es descobri fins que en elles els interessi, fins que s'hagi esgotat el petroli del món, suposo. No ho sé. Però perquè ho sapigueu. Diu, hi ha un problema darrere, aquí mateix ho recordem, hi ha un problema darrere, els lobbies d'interessos econòmics, ho insinua. O sigui que un gran invent es pot transformar en no res perquè els senyors compren la patent i diuen, basta, primer acabem el petroli i després ja parlarem de clorofil·la. Clar, això és horrorós. I això és el poder terrible que té. I clar, això sí, el senyor que havia inventat les sabates a partir del silici va viure tranquil·lament i els seus nets també, perquè la patent li van comprar molt i no se li va ocórrer fer res més. Total, què veieu? Un altre que us he posat, al Agustí també li agradava molt, i al Xiri també, tota la història de l'univers. És curiós perquè les mentalitats una mica així de seguida s'encanten amb aquesta cara. I això també és molt maco, perquè és un article que diu 500 ulls robotitzats per investigar l'energia fosca. No sé si vosaltres ho sabeu, però van descobrir tots els principis, al principi del segle XIX, un físic, el famós, va dir que ja s'havia descobert tots els principis de la física i que ara ja només quedaven estudiar els decimals. Una manera molt prepotent de dir que ja en sabem prou. Però això és una mentida sempre, no? I aquest cop també. I doncs resulta que tots que avui en dia saben que l'energia fosca és una entitat que configura el 70% de tota l'energia de l'univers i que és responsable de que s'expandeixi. Malgrat representar la major part de l'energia de l'univers, els científics no tenen ni la més lleugera idea de què és. L'únic que saben és que al començament de l'explosió, al Big Bang, no n'hi havia d'energia fosca i que cada vegada n'hi ha més. I això els va bé, els funciona per explicar l'explicació, però no tenen ni idea de què és. Aquest és una mica un mil, no? O sigui que la física té molt per estudiar. Bé, això són històries que us porto. I finalment, el tercer que veureu és una mica, ja m'he sentit molt identificat amb aquest article, escriu el Narcís Comadira, no té res que veure amb el que estem explicant ara, però és preciós, fa una comparativa entre una poesia de Carner i una de Hölderlin, i explica això, que una persona adulta, que jo em considero una persona adulta, jo tinc 73 anys, doncs esclar, ens canvia la concepció o la visió que tenim de tot plegat. I aquestes dues poesies, i que lliga tot això amb la nostra situació actual. Un país a la deriva, sense saber on va d'una manera real i encoratjadora. Enganys, divisions, incertesa. Aquesta és la meva sensació. I gent, molta gent, que amb tot no es desespera, que vol anar a algun lloc, que vol sortir d'aquesta seva obscuritat, dels camins tristos, de l'ombra dels murs callats i freds. Ho aconseguirà, ho aconseguirem. És molt maco. Llavors diu, explica el cas també de la història de llegint a Dante, es va ficar en la història de Florentina de l'època en què els Guelfs, que eren uns, van vèncer els seus enemics, llavors es van dividir ells mateixos en blancs i negres, es van barallar profusament, Dante era dels blancs i els negres, quan van tenir el domini, el van condemnar i el van exilar. Com m'ha semblat aquestes lluites a les que ara corquen per dins els partits independentistes catalans? Deu ser cosa de la condició humana renyir sempre amb el que t'és més pròxim. Per què? Per una cosa absurda com és el poder. Clar, ell el poder el troba una cosa absurda, però els que van darrere el poder no el troben una cosa absurda. Això no feu cas, són 3 articles que a mi m'han quedat l'atenció i que us he passat per si voleu llegir-los i reflexionar. Doncs llavors l'Agustí un cop s'ha entrat a entendre aquesta nova economia, aquesta nova manera d'entendre l'economia, doncs no presenta problemes perquè tot el que és bé comú està protegit. Però clar, no només fa falta implantar la factura txec, perquè això s'està implantant subtertíciament i no arregla res. L'Agustí deia, s'ha de fer una Constitució nova.
I per fer la Constitució nova doncs hem de pensar una cosa pesadíssima, que és estudiar-la. I aquí està la Constitució nova. Perquè us faci il·lusió estudiar-la, jo us diré 4 coses del que proposa. Ell diu, diners per a tothom, perquè ell deia primum vivere. No es pot parlar d'ideals, no es pot parlar de nacionalismes, no es pot parlar de res, a una persona que té gana. Primum vivere, primer diners per a tothom. Primer que la gent tingui la panxeta satisfeta. I després veureu quins progressos fem. Salari d'atur. Ningú ha d'estar sense una peseta a la butxaca. S'ha d'acabar amb la misèria material. És l'única manera que la gent escoltarà. Perquè si no, el que vol és calent. Creació de diner amb un sistema monetari telemàtic transparent. Avui en dia això no és així. Corporacions multinacionals, grans bancs, es queden la plusvàlua comunitària. La plusvàlua és una cosa que també econòmicament jo no sabia què era la plusvàlua. Resulta que és una cosa que ha estat estudiada per Marx, per no sé quanta gent. Però l'atribuïen, és a dir, quan hi ha intercanvi, quan hi ha mercat, surten els calés. I resulta que perquè la gent té salut, que perquè la gent està bé, els negocis floreixen i són més negoci del que es pensaven. Doncs aquest plus, que perquè la gent està bé, els negocis van bé, és de tots. És gràcies a que la comunitat funciona. Això és bé comú. Llavors ell deia una cosa increïble, que a mi em semblava, hosti, què dius, hosti? Diu, és bé comú els excedents de comptes corrents. Tu tens a la banc 6.000 euros i no te'ls gastes al final de mes i cada mes te'n queden 1.000 o almenys 500. Aquests 500 allà no hi foten res. L'Agustí, com que preveia que això es podia conèixer, seria fet servir per donar crèdits comunitaris a empreses, que tu veiessis interès utilitari, etc. No coses privades, però els privats ja hi haurà els bancs. Però aquests diners, aquests excedents de producció, els impostos, que només preveia un d'impost, impost sobre el consum. I tu gastes, doncs pagues un tant per cent sobre això. Per cap més impost. Bueno, sí que preveia un impost perquè tenia una cosa molt revolucionària, que també fa esgarrifar la gent, que deia, la terra és de tothom. La propietat privada de la terra és una presa de pèl. És a dir, un pot dir, és meu allò que ja ha produït, però la terra estava allà, que vas néixer, no l'ha produït tu. Per tant, com no pot ser propietari de l'aire ni de l'aigua, no, en el seu sistema no. Imagineu la revolució que això representa. No? Doncs ells preveia un sistema que s'havia assajat a Hongria, que era anar gravant amb impostos molt alts als propietaris, de tal manera que es veiessin quasi bé obligats a vendre-la perquè no els rendia, i que a poc les terres s'anessin municipalitzant. El qual donaria un background en els municipis per fer crèdits, que siguin els propietaris de la terra. Tot això us ho explico així, i llibres i hores. Però és preciós. Policia de municipalització del territori. Distinció, una altra cosa que esgarrifava a la gent, distinció entre professions utilitàries i professions vocacionals. Quan tu arribes a l'edat de treballar, has de triar. O fas una professió utilitària o fas una professió vocacional. Vocacionals què són? Doncs tots els que es dediquen a metges, advocats, jutges, policies, tots aquests teòricament haurien de ser vocacionals. I a les vocacionals se'ls hi pagarà un bon sou. I després hi ha els utilitaris, els que fan feina que ningú vol fer, el que va a la mina, el que va a la fàbrica, el que recull la merda, el que d'això. I aquesta gent tindran un salari que pot ser més alt que el dels vocacionals. Total, un metge pot cobrar menys que un miner. Això dius això, els metges, quan dic que som un metge, però què dius, és la responsabilitat de fer de metge, el meu sacrifici dels 6 anys d'estudis, que són 6 anys meravellosos, que te'ls passes pipes fillant a la facultat, o per exemple, com si fos, sí, que estàs carat els diumenges a estudiar, vale, però que són meravellosos. Tot això ho posen al sac contrari, no? I diuen, oi, no t'han cobrar més. Ens trobem amb aquesta paret. Difícil, Difícil, molt difícil. Després, l'Estat, ell preveu que l'única manera en què la justícia pot ser independent de l'Estat, a part que no hi hauria d'haver Ministeri de Justícia, la justícia radicalment independent. Ell posava com a petit exemple del menys dolent que pot ser la justícia anglesa. La justícia anglesa porta moltíssims anys. L'altre dia vaig llegir una notícia preciosa
no sé on és el Pakistan, no sé, un país d'aquests, no tenien manera de que la gent anés invertint, els empresaris deixessin invertir, no se'n fiaven. Doncs resulta que el tio llest va agafar un jutge de prestigi, de superprestigi anglès, el va portar allà i va muntar un sistema judicial a partir d'allà. I ara hi ha un sistema que deixa que funciona. Un sistema corrupte de justícia, o l'elimines de dalt a baix, o sempre estaria no puc per aquí i per allà, perquè són corporativistes, són el fill, el net, el nebot, el gendre, el no sé qui, van tots ficats allà. Doncs ell deia, perquè l'economia sigui, perquè l'estat sigui independent, en l'estat realment siguin independents dels poders, deia coses molt grosses, doncs deia això, deia, els jutges, el sistema judicial hauria de tenir els pressupostos aprovats amb 5 anys d'antelació. De manera que no es pogués influir a través dels pressupostos, el que es dedica, en qui nomenes, qui no nomenes, qui tal, qui fas, i tal. Jo trobo una idea genial. I evidentment distingir entre delictes econòmics i delictes de violència. Tots els serveis públics gratuïts, de cap sentit que per pujar a l'autobús a Barcelona hagin de pagar ni un duro. Tots els serveis públics gratuïts. 12 alumnes per classe fins als 16 anys. Supressió de la propaganda per empresa. Quin alívio. Podríem veure les pel·lícules sense interrupció. No? És una presa de pèl la propaganda per empresa. Et diuen el bo que té allò, magnifiquen i amaguen el dolent. Et diuen res. En ella no, la propaganda hauria de ser feta per gremis. Entre parts, entre gent que fabrica el mateix, no s'encanten. Doncs el gremi fes un llistat i dius, de neveres n'hi ha d'aquestes classes amb aquestes característiques, tals preus, coses tècniques. I seria una propaganda avorridíssima, no? Que estaríem uns llistats i que no caldria que sortís a la tele a emprenyar-nos cada 5 minuts com fan ara. El Fellini va deixar de veure la televisió pels propagandes, va dir que això era una violació de la privacitat. La supressió de les presons, canviant-les per aquests 2 tipus d'això. La forma de l'estat seria una unifederació de cara a fora, el proposava, que seria a l'interior una multiconfederació de nacions. És a dir, podria haver la Federació Hispànica, que englobaria doncs, els diferents territoris nacionals dintre d'això. Llavors, per fer això, diu, escolta, i tot això com es fa? Pots fer un cop d'estat. Perfecte. Fas un cop d'estat, poses a manar i ho fas d'aquesta manera. Diu, però com? Doncs mira, aquí tens els decrets lleis. Fas una Constitució nova. Doncs això, com comprendre, un cop d'estat no és tan fàcil de fer i no l'hem sabut fer. Esperem que algun dia el fem. El que em sap greu és que si algun dia el fem, tornem a repetir els mateixos esquemes que l'abans. Perquè si que manin que el ministre d'Economia sigui d'en Mietibel, que no sé què, i llavors direm aquesta independència perquè collons el volíem, no? No arribar a això, hem de tenir un programa diferent, hem de trobar un programa engrescador, hem de trobar, per mi, el programa de l'Agustí Xaló. Penseu que hi ha... Quina hora és? Les 8:15. Les 8:15, hi ha moltes coses conflictives en l'Agustí Xaló, per exemple, la terminologia que fa servir, que ja hi ha un llibret que t'explica cada cosa que vol dir. Perquè veieu una mica la complexitat del tema, que s'ha d'estudiar. A l'última pàgina de totes hi ha un vídeo que està a l'escola Finali que l'explica en detall, o sigui que això que heu vist aquí només és un esquema d'aquells que feia el Xili per explicar com s'hauria de ser la comptabilitat general d'una comunitat política segons el nostre model, el model aquest. Però aquí no entendreu res, però perquè veieu la complexitat del tema. I si el voleu estudiar, repeteixo jo, el Xirinac, que hi ha un vídeo d'una hora i mitja aquí, que es diu així, comptabilitat general d'una comunitat, i veureu el Xiri amb tota la paciència del món com va emplenant la pissarra de fórmules. Perquè això és matemàtica pura i dura, complicada en el sentit pels que no en som experts. Jo m'he enrotllat moltíssim, i ja no sé si voleu llegir alguna cosa. Els decrets lleis estan presentats d'una manera molt original, que, bueno, a mi m'ha semblat original, jo no ho veig gens, però ell fa una exposició de motius, primer, i després fa un articulat de com serien les coses, no? Per exemple, diu, decret llei per definir la constitució de l'estratègia del nostre estat. Diu, en el sistema actual no hi ha diners, en el sistema de l'Agustí hi hauria diners perquè hi ha el bé comú, o sigui, tot el que és bé comú és de tots. I això és una riquesa immensa, és molt més forta que l'altra si la podem mesurar amb aquests criteris. Imagineu-vos la terra, etc. I que és molt maco, perquè ell és partidari de la monarquia, però no de la realesa. És a dir, monarca vol dir un que mana. Realesa és l'altra història dels espermatozoides.
Però la monarquia és una cosa que està proponada també fins i tot per Plató. Diu, la monarquia és una persona que l'Estat és colossal. Tu votes el govern té 7 persones, cap d'estat i 7 ministres. Prou, amb això en té prou. Ho organitzen molt bé. I tu quan tries el cap d'estat, no tries el cap d'estat, tries el 7è. Doncs cada 4 anys que primer és ministre d'Assumptes Exteriors, després és d'Assumptes Interiors, després és de l'Economia, al final arriba a ser cap d'estat. Si tot li va bé, pot trigar 20 o 30 anys a arribar a ser cap d'estat, però haurà passat per tots els ministeris siguin el responsable. Això és professionalitzar molt, a part que el poden treure amb un cap d'estat, hi ha maneres de treure'l, vull dir que no és això. I el cap d'estat també té un poder, i aquest és molt gros, i us sonarà com una bomba, que és convertir-se en dictador. La paraula dictador té una mala premsa. L'Agustí la va estudiar a fons. I resulta que el dictador es va inventar la dictadura en l'època dels romans com una manera de sortir de les crisis. És a dir, quan hi havia un moment de crisi en un estat, a l'estat, els senadors podien proposar un pla per sortir d'aquesta crisi segons unes mesures que detallaven. I jo tinc aquest pla per sortir d'aquesta crisi. I un altre. I llavors em votaven a un. I doncs tu seràs dictador, que vol dir que dictaràs lleis per complir aquestes normes durant 6 mesos, 9 mesos, màxim. Després estaràs presoner de la justícia. I aleshores es jutjarà si has fet el que tu prometies o no. Si no has fet el que tu prometies, a galeres. Si has fet el que prometies, doncs jubilat o una medalla, una menció i va, i tot. Clar, el dictador, el que entenem nosaltres per dictador és el que ell entén per tirania. La tirania, el tirà, el dèspota grecs, sí que feien el que els donava la gana perquè assumien els 3 poders. Assumien el poder justicial, assumien el poder executiu i el legislatiu. I a més indefinidament. Això no és un dictador, això és un tirà. Llavors depenia, perquè resulta que a Grècia hi havia tirants bons, no? Vull dir que feien anar bé el seu imperiet. Hi havia que uns cabrons. Però clar, depenia de si et tocava el bou o no. I això ja, evidentment, no és una cosa que sigui predicable, però la dictadura sí. Llavors, què passa? Que un dictador pot fer el que vulgui? No. En aquest sistema de l'Agustí, no. Un dictador pot fer lleis per un programa i no pot sortir-se del programa. Llavors això és alta responsabilitat. Això ho ha d'agafar una persona, no ho ha d'agafar un equip en què després es dilueixen les coses, com fa el president del BBA, a veure, l'altre dia, quina frescura el tio, l'acusen de corrupció, de no sé què, i diu, no, nosaltres treballem tots bé, en tot cas això serà una cosa individual, que algun de l'equip seria escapat d'anar, se'n saben moltíssim, perquè no estan limitades. Aquí això no podria passar. Bé, això només perquè veieu un petit detall de com es muntaria un sistema de l'Agustí. Ara aneu a entendre... Franco era un tirà, no era un dictador. Ja estic votant. L'Agustí deia que Franco era un assassí de tercera categoria. I vaig dir, per què de tercera categoria? No, perquè no s'enfrontava a les víctimes, estava en un despatx i firmava. El senyor que va i mata així és de primera categoria. No, de tonteries, però va, perquè veieu. I llavors ell planejava això, que totes les nacions poguessin confederar-se i fer una federació de cara a l'exterior. La Federació Ibèrica seria la federació no sé quantos. I de fet la primera esmena que va fer els Xirinacs, que fan un llibre preciós que es diu Constitució, per aquestes esmenes, amb la Constitució del 71, aquí encara no coneixia l'Agustí. Però en aquesta Constitució ell no parla de la independència de Catalunya, parla d'una federació. Una federació no tenen cap ganes de fer-ho. No han tingut mai cap ganes de fer-ho. Evidentment hi ha d'haver una reforma telemàtica, és a dir, la telemàtica és la informació a distància, hi ha d'haver aquests centres de mercometria que lluitin pel bé comú. Hi ha tot un capítol de fórmules que són pesadíssimes, perquè va desenvolupant aquesta del P partit igual a 1, que entenguem com s'han de moure els fluxos dineraris, els sobresalaris financers, la vaga general. L'Agustí deia que la vaga no serveix per res si no es fa a casa durant un mes. És a dir, això el Pedrolo també... Era una setmana. Com a mínim un mes. Perquè això vol dir preparar-la molt i molt bé
tenir recursos per menjar a casa o fer grups d'assistència, de resistència, caixes de resistència per barris, que això no està apuntat així, és impossible pensar en una vaga general com la que deia l'Agustí, perquè no està apuntat. I les vagues que es fan ara doncs serveixen per riure, per renovar la maquinària, no són útils, perden una mica de diners, els que perden més diners són els treballadors, i les vagues generals avui en dia no serveixen per res, sobretot perquè són d'un dia o dos. I llavors hi ha qui diu, no, vaga indefinida. O sigui, bueno, la vaga indefinida l'has de preparar, perquè si no, al cap d'un temps és un caos terrible, se't torna en contra. És a dir, les coses mal fetes no funcionen, i la vaga no s'ha de mal fer. Però bueno, no sé què més dir-vos, jo ja estic cansat de parlar. Ho deixaria aquí, us convidaria a estudiar aquest llibre està penjat a la pàgina de l'Albardina, que l'heu trobat allà. Us convidaria a estudiar tot això i a tenir molta paciència i molta tranquil·litat, perquè això no, ja dic, potser el segle XXI, sí. Però jo no ho veig possible en aquest segle. Bueno, aquest segle vull dir en aquests anys, que jo encara em queden per lliure, que saben poquets, però encara em passaran uns quants. Així com l'Agustí sempre deia, m'agradaria molt veure això. Però si no ho veig, treballaré igual perquè algun dia pugui ser. I així era ell, i així es va fer fins l'últim dia. Ja ho Una cosa, qui s'hagi quedat sense punts, sí, que ho digui perquè ho puc enviar per... Jo tot el que és del guió ho puc passar a us dono l'adreça de coordinació i llavors us ho envio, que s'hagi quedat sense. El més I l'article ja els puc buscar. El més important d'aquests apunts està a l'última pàgina, repeteixo. L'escola Finale i l'escola Albardina. Aquí trobareu la informació multiplicada per 1000, el que jo us he donat, molt deixatada. Penseu això, que per explicar això que us he explicat ara mitja hora, l'Agustí va estar 3 anys de classes de 2 hores cada setmana en el Xiri. Bueno, el Xiri 30 més. Vull dir que hi ha molta matèria, no és una tonteria, no és una il·luminació d'una nit, és un treball de moltíssims anys, un treball vocacional, absolutament altruista, desinteressat, fet per una persona extraordinària. Agustí, això. Molt bé. Si jo tenia preguntes, bueno, pot trobar el conèixer, escolta, parleu. Tu què et va semblar quan vas conèixer l'Agustí? Que tu ets un empresari de primera magnitud que també té idees pròpies. I me'n recordo que es barllaven amb l'Agustí, perquè això, al final van acabar col·laborant i siguent amics. Si vols dir alguna cosa. De l'Agustí, la personassa de l'Agustí. Sí, amb l'Agustí ens vam barallar molt, perquè va donar la casualitat de que jo vaig ser empresari per un temps, ho vaig deixar molt aviat, perquè vaig poder-ho deixar, gràcies a Déu, i em vaig dedicar a estudiar els models d'organització social i em vaig trobar amb el Martí Olivella a través del Joan Parés. Aquest no el coneix. Sí. No, del Joan Parés no. Del Joan Martínez Alié. Martínez Alié, aquest sí. El de l'Autònoma. L'Autònoma, sí. I ell em va adreçar A l'Agustí i no, va adreçar al Martí Olivella i a través del Martí Olivella vaig conèixer l'Agustí i l'Oriol Albó. Vale? I el Miquelet. I perquè ens barallàvem, perquè tots dos havíem arribat a un model que era molt semblant i a més també s'assemblava amb altres models que ell també seguia, del francès aquell, aquell que havia sigut el president del Tresor francès, com se deia, que després vam conèixer la seva filla. Maurice Allais o el Dubuin? El Dubuin. El Dubuin, vam conèixer la seva filla i tal, i esclar, ens barallàvem, però bueno, el Joan... Martínez Alié. Joan Contijó, que en feia de moltes tardes de tertúlia, bueno, tenia de posar pau, sempre teníem el Joan Contijó o l'Oriol Albó, que ens posava a dir però collons, si dieu tots dos el mateix, per què no us poseu d'acord?
Si és el mateix, però és que us dieu d'una altra manera. El que passa que el fet aquest de la moneda potser tu no el tenies tan estudiat també. No, l'he treballat tot, Perquè aquest és bàsic, esclar, si no tens És moneda no bàsic. pots fer. No pots fer. Jo us afegiré un detall que tu n'has parlat una mica, i és de que un dels problemes greus que tenim avui és que no tenim patró monetari. Però havíem tingut, i històricament havien utilitzat patrons monetaris correctes. Ja. Què vol dir, patró monetari? L'or. Ah, Però hi ha un patró monetari que per mi és vàlid i que es pot aprofitar molt bé, que és l'esforç humà. l'esforç. L'esforç humà. Bueno, això és tot una altra teoria, No l'expliques. No, però vull dir que el tema del patró monetari és molt important, però és important avui, perquè es fan moltes trampes i s'arruïna molta gent i es pren capacitat de compra de molta gent gràcies a la manca del patró monetari. Perquè un crèdit monetari, i sempre que hi ha alguna cosa que es pot assemblar a un patró monetari, se l'acaben carregant. Per exemple, durant molts anys hem estat fent servir l'IPC, el famós IPC, l'increment de penes al consum. I ja anualment s'aplicarà l'increment en els salaris, en els lloguers, en aquí i en allà. Fan flas, ja no serveix de res. No, però aquells tenen els mecanismes de la inflació, la deflació, les crisis aquestes que han creat. Les crisis dels bancs són impressionants, aquestes crisis que han passat. Una estafa. Una estafa total. Una estafa total. Una estafa generada. Els bancs no tenen pèrdues. Quan tenen pèrdues paguem tots. I quan tenen guanys els reparteixen ells. Així de clar, així de clar. Però han arribat a nivells, i estem vivint en aquest moment, bueno, a nivells de que siguin 60.000 milions, 60.000 milions, els que s'han embutxacat o que se'ls ha dedicat i que no es creguin en l'obligació de tornar-lo, és monstruós. Però en aquest moment els bancs s'han posat d'acord, no sé si els espanyols o els europeus, ja me n'enterarem, per cobrar, per guardar els diners. Sí. Si a partir d'ara cobraran pel que els demani diners, però pel que no els demani també. Penalitzaran l'estalvi. No penalitzaran l'estalvi, faran pagar Per estalviar. faran pagar Per un compte. per comprar diners i per portar-los també. Hòstia, això ja és... Bueno, és absurd. No, és el que dèiem aquí, vull dir, estan arribant els bancs, la autarquia mundial és una línia que funciona i estan arribant, estan guanyant la partida. Aviam, la informàtica, i això el Miquelet ho fa més bé que jo, està arribant a unes situacions que, en principi, hi havia un problema, que encara tenim ara, i és que la informació que no dona, que deia l'Agustí Xaló, que deia que la factura xec era interessant perquè era informativa. Et deia el que passava, perquè partia, i crec amb raó, que tots els fets econòmics són fets socials Mercantils. i que afecten a la societat, i en principi afecten els dos que fan el tracte, però en els altres també. També. Per tant, ha de ser un acte públic. I llavors venen, esclar, els que no els interessa, que diuen, no, és això, el tio que tingui diners en vindran i els atracaran, tal i qual. I llavors es fa servir el que sigui per evitar que siguin públics els actes que realment, en principi, per principi, han de ser públics. Si no, són una estafa. I la telemàtica s'ha fet servir fins avui per afavorir els desequilibris socials. O sigui, arrel de la utilització massiva o cada vegada més forta de la informàtica, hem vist que ha crescut el desequilibri a nivell, de tots els nivells, a nivell social de totes les comunitats, però a nivell d'estats i a nivell global també. O sigui, cada vegada hi ha més gent que tenen problemes de recursos, quan resulta que dues coses. Primera, l'esforç humà
representa un percentatge molt petit del que aconseguim. Molta cosa la que aconseguim no l'aconseguim gràcies a nosaltres, sinó gràcies al que rebem, gràcies a l'energia que rebem, que no produïm. Com a màxim som capaços d'agafar-la, però no de produir-la. Bueno, mira, aquesta de la clorofila la volen produir. Aquesta de la clorofila, estan intentant simular la clorofila. Els beneficis de la clorofila, la fusta que vam servir, no la produïm nosaltres, la produeix la clorofila. No, i a més tot això que dius també indica el que l'Agustí deia, que si tenim una riquesa, la major part és deguda als morts. És a dir, que estan al cementiri. Han fet progressos com aquesta que estan al cementiri, que han deixat un bagatge tremendo, pel qual és molt possible que sigui fàcil organitzar-nos d'una manera més equilibrada. El Gandhi també ho deia, per alimentar la població mundial hi ha recursos. Ara, per a l'avarícia d'uns quants, no. I estem en això. Però jo tinc confiança perquè crec que avui en dia els individus són més importants pels que dominen, són més importants com a compradors que com a productors. O sigui, ja hem sigut capaços d'arribar a tals nivells de productivitat i d'eficiència dels sistemes de producció i de distribució que som capaços de produir per tothom. Però ens fa falta que la gent compri tot allò que som capaços de produir. I per comprar allò que som capaços de produir hem de fer dues coses. O reduir la producció i poder, això que parlen tant del canvi climàtic va per aquí, intentar estimular la reducció del consum. Això està molt bé per la gent que consumeix molt, però per la gent que no té per menjar ja m'has que quedar. No, aviam, és que la gent, per principi, no ha de tenir manca de recursos. No, per principi, però tu ves al carrer, Escolta'm, un amic nostre de Sant Francisco està esgarrifat de la gent que viu al carrer avui en dia, a San Francisco. Sí. El país més ric del món té milers de gent dormint al carrer, milers. Jo aquest any he estat en els països nòrdics. I sembla mentida que a Noruega, que els vessen els milions per tot arreu, i es nota, a més, que s'obre de tot, fa fàstic. O sigui, a mi m'ha portat a rumiar que l'equilibri no està a uns nivells massa alts, perquè quan passes de cert nivell no aconsegueixes millorar, sinó que més aviat empitjores la societat. A veure, hi ha algú que vol parlar per allà darrere? Jo vaig tenir molta sort de conèixer l'Agustí sent petit, perquè sóc el fill del Joan, i les coses que explicava feien que la ment es disparés i moltes vegades semblaven impossibles. Jo no sé si això arribarà al segle següent o no, però hi ha dues coses que de petit ell explicava i ja estan totalment implementades. Coneix tot el tema de la telemàtica, de totes les possibilitats de pagar a través de... Jo em va quedar especialment gravat quan parlava de pagar amb la retina, amb els lectors de retina, que això després va sortir en pel·lícules i tal, però ja és una cosa perfectament possible. I l'altre tema, que és el tema de la factura txec, que això potser és encara més interessant, això ja està inventat a dia d'avui, i tu ho has esmentat amb el tema del Bitcoin, però el Bitcoin, que és una criptomoneda, està basada en un sistema que es diu blockchain, i el blockchain, que és una manera de transmetre informació sense que estigui centralitzada per un poder específic. És una manera horitzontal de que no hi hagi un banc, un govern o una companyia privada que centralitzi aquesta informació i aleshores es pugui perdre el rastre d'on venen cada una de les interaccions. Aleshores, això ho han inventat els hackers, que els hackers són anarquistes, és gent que en realitat no creu en el govern perquè té una gran desconfiança del poder i han inventat aquesta tecnologia i això canviarà el món. I ja hi ha governs que ho estan aplicant, són governs petits, no sé si és Estònia o són de l'est d'Europa, que ja estan implementant la tecnologia blockchain i és una manera molt eficient de fer funcionar la informació i sobretot de que no hi hagi algú que fa trampes entremig. Vull dir que coses que l'Agustí deia fa molt temps i semblaven de pel·lícula estan revolucionant el món ja a dia d'avui. Esperem que sí. Els joves són més esperançats. Tenen més temps per davant. Molt bé, molt bé, us
Bueno, pleguen aquí, si us sembla, D'acord. i visca la gresca. Moltes gràcies. Visca la gresca. Si algú vol aquest llibre, està a la seva disposició. Sí. Qui volia?